ก็สามารถทำได้จากนี้นะครับBenvinguts a casa nostra. Entre tots que anem veient que estem fent passos endavant. I realment en un any la feina que s'ha fet ha sigut espectacular. La meva passió pel mar me la va inculcar el meu avi, el iaio Juan, que era pescador, i quan ja estava jubilat jo era molt petit, me portava sempre a pescar, normalment al port de Sant Feliu o a la platja, perquè vivíem allà, i me'n recordo que jo sempre li deia: ostres, jo vull anar amb aquell camí allà pescant amb roques, que segur que hi ha peixos més grossos. I em deia: no, aquí és que no hi camí. I de cop i volta, literalment, el camí s'acaba, i això recordo jo que tenia 6 o 7 anys, ara tinc 34 i continua igual. Llavors, quina passada que un temps després hi hagi un conjunt de gent que promogui aquesta intenció d'unificar tots aquests públics. Parts humanes, les parts que es poden ensenyar, les parts que sabem, les parts que són una meravella, però em sembla que són tots a trossos, que és una realitat viva, això té molt de valor. I més ara, en aquest món globalitzat, la gent el que busca són llocs on hi hagi autenticitat. Pot haver-hi un món sostenible només mediambiental si les comunitats que hi resideixen al voltant no se les té en compte. Tots veiem l'afinitat lògica, d'entorn, d'unió. Fem voluntat política ferma, aprofitant l'energia que el temps de canviar la nostra i canvi, fem l'objecte al perfeccionament.